com diuen els americans, 80% sweat, 20% inspiration. Per tant, ho has de suar. I això, a mi em sembla que és important quan ara parlem d'aquesta nova economia i el talent. Bé, el talent és esforç, és aplicar hores, moltes, en el que sigui. Us sorprendrà una cosa. Sabeu a quina facultat es va fer aquest estudi? En la de música de Viena. Vol dir que si serveix per la música, per totes les altres carreres ja les he descomptat. Bé, segueixo avançant. I en aquest sentit de fer proper, real, el que passa, l'altra gran paraula que utilitzem sovint és un país d'excel·lència, una empresa d'excel·lència, l'excel·lència. Doncs l'excel·lència, per definir-la en l'estil que a mi m'agrada, val la pena d'anar a buscar què va dir Aristòtil. I va dir que l'excel·lència es guanya per estudi, entrenament i repetició. I va dir més, l'excel·lència no és una virtut, sinó que l'aconseguim quan actuem correctament, quan fem repetidament bé les coses. Per tant, en conseqüència, ell acabava dient, l'excel·lència no és un do, és un hàbit. L'excel·lència és terrenal, està a l'abast de qualsevol de nosaltres i cadascú en el seu àmbit, en el seu lloc de treball. Per tant, insisteixo en explicar les coses no en positiu, jo crec que en realisme, que pot donar, evidentment, una perspectiva positiva. I en aquest àmbit, i abans d'anar al més polític, encara vull acabar una cosa dient. El que és molt transcendent pels països i per les empreses és el valor competitiu del temps. No l'oblidem mai. Perquè a més, fer les coses ràpid i bé resulta que no són incompatibles ni bé ni ràpid. I un últim detall, que està més també que empíricament demostrat. El valor dels equips de gestió mixtes. Hi ha estudis, alguns molt interessants, sobre resultats de companyies, sobretot nord-americanes, on les que obtenen, multisectorial, les que obtenen millors resultats, en aquests casos mesurats exclusivament per compte de pèrdues i guanys, són les que a tots els seus diferents nivells de gestió hi ha equips d'homes i dones. Per tant, els equips mixtes imbatibles. Explicat tot això, que ja dic, responen a aquesta idea de quins són els reptes que creiem des de l'empresa més importants, ara anem a parlar un moment del Quo Vadis Catalunya, que també ens ocupa, com diu algú, el The Big Challenge. I em sembla que hem de fer algunes consideracions com a empresaris, molt vinculades al nostre terreny natural, que és l'empresa. La primera, el principal recurs que tenim tots són intel·ligència, creativitat i saber fer equip, o anar a la una. Segona consideració com a empresaris. La democràcia no ens fa por perquè les societats de capital es gestionen democràticament per majories, simples, reforçades, per quòrums. Per tant, sabem aquest terreny com funciona. Tercera consideració. En dret mercantil, les societats incorporen el dret de separació i el dret d'exclusió. Vol dir que això ja és antic. Assumir risc i prendre decisions tampoc no ens fa por, canvia d'ofici, llavors no siguis empresari. Això sí, ens agrada tenir dades, informació elaborada, ser racionals i positius i especialment davant de nous escenaris.
I l'última, i és repetició, consideració, és aquella de que territoris i empreses només sobreviuen els que s'adapten i evolucionen. Però posem-hi algunes altres consideracions. Si la democràcia ens permet optar, dir que és il·legal el dret a decidir és tant com dir que la democràcia és il·legal. La Carta de les Nacions Unides o la Declaració dels Drets Humans com a referència defineixen drets col·lectius i individuals i, per tant, per aquí jo crec que molts s'emboliquen perquè les coses estan clares. També vull afegir una cosa. Quan es diu, i es diu en castellà, Catalunya és muy importante, això no és coherent amb el maltracte que se li dispensa des de fa dècades i que estic convençut que està a la base del sentir general. Una altra consideració. La majoria de ciutadans que avui viuen a Catalunya i a Espanya no van votar la Constitució. Ho dic perquè sembla que sigui gairebé un document intocable, a diferència del que fins i tot els francesos ja tenen fet en la seva pròpia. I per últim, la diversitat d'Espanya, que voldria dir allò que repetim molt, la plurinacionalitat, el plurilingüisme i la pluriculturalitat, de fet és una gran riquesa i de gran potencial. Ara, si tu vols mantenir el país ric i plural, cal cuidar-lo, no? Per tant, expressat tot això, com ho veiem? Doncs el que vull traslladar-vos ha de ser un relat raonable, sensat, amb lògica empresarial i econòmica, per atendre l'interès i el benestar general i posant l'èmfasi, entenc, en les pròpies forces i no ni en la sort ni en el destí. CECOT com a premissa de sortida. A l'octubre passat vam fer una enquesta rigorosa amb els nostres socis per tenir una primera impressió i els resultats és que només un 3% dels empresaris creuen que és possible seguir com fins ara a Catalunya. Llavors, un 82%, octubre del 12, creien que s'han de fer passes molt importants. Un 56% a més creien que s'ha d'anar cap a un nou estat d'Europa. A mi, a més personalment, i en paral·lel, em va interessar molt conèixer l'opinió dels empresaris espanyols davant aquest eventual escenari de Catalunya nova nació. Hi ha 4 tipus de respostes. Les fora de to, que no repetiré. Uns altres que estan sorpresos i molt preocupats per la magnitud de la situació actual i que reaccionen dient algo habremos hecho mal, aunque tarde negociemos. Després hi ha uns tercers, que són els que directament que se vayan, i finalment hi ha un grup d'empresaris i executius que expressen el següent: si lo hacéis bien, nos vamos a Catalunya. I ho raonen y diuen, resumiendo, las estructuras de Estado de España son muy pesadas, anacrónicas y muy caras. Dominadas por varias oligarquías y grupos, no contemplan la empresa como su prioridad. No están enfocadas a defender la competitividad, ni tan siquiera a un nivel educativo general. No incorporan la eficiencia en la gestión. A continuación afegeixen, si dais el paso, ¿seguiréis haciéndolo como hasta ahora? ¿Seguiréis haciéndolo como España? Bé, aquesta reflexió connecta directament amb una pregunta que CECOT ens venim plantejant des de fa ja bastant temps i que es tracta lògicament de compartir.
Quin país volem? A vegades podríem fer una altra pregunta. El que tenim ens agrada? Ens agradem? O fins i tot ens reconeixem? Bé, com a empresaris, el quin país volem el responem dient qualsevol país no ens val, però segon quin definim, els empresaris ens hi apuntem. I molts de la resta del món, i també d'Espanya, ho faríem. Per tant, un estat, per fer què? Ens haurem de posar d'acord, no? Molts. Perquè al final un estat no és un fi, és un instrument. Llavors, l'atracció d'aquesta opció crec que està vinculada a conceptes d'oportunitat, de possibilitats que ofereix. És a dir, la construcció d'un nou estat és una ocasió única per fer creu i ratlla i iniciar un procés ambiciós i engrescador que miri endavant sense la càrrega del passat. Un estat de base zero que, per l'experiència acumulada, trenqui motllos i, lògicament, amb una nova governança. Per deixar-ho clar, els aspectes positius que pot tenir el procés haurien de deixar enrere els més negatius i transitoris. Expressat alternativament, és a dir, l'altra cara de la mateixa moneda, quines pistes indiquen que un estat propi hagi de facilitar l'activitat de les empreses i ajudar a generar nou teixit empresarial? Qui pensa que Catalunya, la seva economia i el seu benestar se salvaran només pels diners? Pot la política tenir sola el comandament? De cap manera. Què ens pot fer pensar que la independència suposarà el redreçament dels desencerts? De quins indicis disposem per pensar que els canvis i reformes es portaran a terme en un marc d'independència? Perquè els recordo, si lo hacéis bien, nos vamos a Catalunya. Doncs, bé, la fixació d'aquest model de país, que ens és imprescindible i necessària en qualsevol escenari, a més és independent i prèvia al calendari només polític. Des d'Espanya i des d'Europa i des d'altres llocs del món hi ha expectació per la nostra definició. Per tant, per passiva, potser Espanya també s'ho hauria de plantejar, però per fer-ho, aquest país necessita colideratge. Política i societat, política i món empresarial. I reitero, és tan transcendent definir aquest model de país que demà al matí ja podríem començar-nos-hi a posar. I ja n'he donat moltes de pistes sobre algunes característiques i atributs que ha de tenir aquesta Catalunya, però em vull en tot cas recordar o expressar alguns de complementaris. Creiem que aquest model de país, aquesta Catalunya, hauria de tenir una societat business oriented, que conseqüentment només pot tenir governs business friendly. És tant com reconèixer que l'empresa és la cèl·lula mare de l'economia dels països lliures. Perquè en els països lliures, les persones lliures tenen capacitat d'iniciativa i quan volen emprendre negocis fan empreses. I aquesta és la base de l'economia dels països lliures, les empreses, el fer empresa. I això, torno a dir, això vol dir tenir una societat business oriented, on l'empresari no és el sospitós habitual, on l'empresa és l'ens a ser ajudat. Tot això, a dins d'un model econòmic, lògicament de competència, però compatible, ja era també el meu desig de l'inici pel govern, amb l'atenció a la cohesió social